Us saludem en aquest espai de tertúlia de Rambla que oferim diàriament per Penedès Televisió. També podeu escoltar-lo per Ràdio Vilafranca. Primera hora del matí, 8:45, doncs en directe, i després amb reposicions tarda, vespre o nit, tant en un mitjà com amb l'altre. I els divendres, dedicat a la política local a Vilafranca, de fet a la política en general, però amb polítics locals, a presència de polítics locals a Vilafranca, en representació dels diferents grups municipals. Avui ens acompanya el Xus Magallón de la CUP. Bon dia, Xus. Hola, bon dia a tots. L'Aureli Ruiz de Junts per Vilafranca. Bon dia, Aureli. Bon dia. I el Tilo Elmering de Ciutadans. Bon dia, Tilo. Bons dies. Benvinguts a tots tres. Heu vingut a peu, m'imagino, més o menys, o amb cotxe, aquí a Vilafranca. Caminant. Caminant. Sí. No heu vingut amb tren. Perquè, no. Sabeu per què ho sé? Perquè si haguéssiu vingut amb tren, no hi seríeu. Encara no hi seríeu. aquests dies, la gent que utilitza el transport públic, i especialment el tren, i els autobusos també, però el del tren, nota que està notant d'aquests dies, vull dir setmanes, que la cosa no va bé. Però avui ens diuen que especialment va molt malament. Un company d'aquí de la feina em sembla que ha tardat 1 hora i 40 minuts de Barcelona a Vilafranca. O sigui que... Una hora 49, no deixem els 9 minuts d'afegit. Doncs déu-n'hi-do, aquest tema del transport a Vilafranca és preocupant, de la connexió Vilafranca-Barcelona és preocupant, perquè si els trens no van, dius, va, anem amb autobús, però amb autobús, i hem vist que també hi ha moltes cues d'espera. Sembla que s'ha millorat una mica, Aureli? No, una mica sí, perquè lògicament el del tren ha sigut ja la gota que ha colmat el vas, perquè realment amb l'autobús hi havia certs problemes, parlo de mesos enrere, però bé, més o menys es anava compaginant, hi havia hagut una freqüència força correcta, realment hi ha forces autobusos, si ho mireu els horaris, doncs des de les 6:25 que comença el primer fins a pràcticament les 9, doncs déu-n'hi-do, van bastant seguits, però clar, la capacitat és la que és, no? Llavors amb el tren, que ha de ser el mitjà segurament més bo, més on la gent realment hauria d'utilitzar, hauria de ser el tren, perquè és el més sostenible, doncs, des del nostre punt de vista, doncs, clar, més autobusos vol dir més consum de gasoil, més contaminació. El tren segurament és el més sostenible. Però, clar, si el tren va malament, doncs, lògicament, molta gent s'ha passat cap a l'autobús, no? I això ha fet que clar, l'autobús s'ha saturat. Llavors, sí que hi va haver un reforç a principis d'aquesta setmana, però això va solucionar, diguéssim, un moment de les cues, no? Les cues hi segueixen sent. Hem demanat diverses vegades reunió amb el director general de transports, de moment encara no ens ha contestat, no sé, jo deu tenir molta feina aquest xicot, segurament el problema no el deu tenir només aquí, el deu tenir tot Catalunya, perquè això de les rodalies i el transport públic crec que és un problema que no és només de Vilafranca, segurament deu ser de molts llocs, però penso que aquí especialment, perquè estem en una línia on en aquest moment s'estan fent obres, de la línia del tren, parlo concretament, i és que a més aquestes obres ens van dir que bueno, això seria conjuntural, que seria doncs, un temps i hi hauria un petit reforç, no, però és que nosaltres sabem, perquè ja ho hem parlat amb la Generalitat i ens ho han explicat, i amb Renfe, que les obres duraran almenys 2 o 3 anys. I jo dic, home, doncs, escolta, potser que pensem allà a futur, i a futur és que tinguem els transports públics de qualitat i que sobretot donin resposta a les necessitats de la gent, perquè aquí el problema és que realment el que tenim ara no ho està fent. I clar, el plantejament que ells fan a mi em sembla bastant incorrecte, perquè ells diuen, nosaltres tenim 600-700 persones aproximadament que agafen l'autobús en aquesta franja, doncs si tenim 600 o 700 places és correcte. Dic, però no tenen en compte que la gran majoria està al principi de la franja, no és el conjunt el que s'ha de tenir en compte, és que al principi és quan falta el reforç, i això és el que estem reclamant. Xus. Home, normalment el transport públic, tant el tren com l'autobús, afecta sempre a les mateixes classes. Els estudiants, a la gent que té menys recursos, a la gent que va a treballar, sempre estan en els mateixos problemes. I la previsió, a vegades, com es diu en castellà, brilla per su ausència, no? I si fas obres, has d'incrementar el servei a les persones. I si tens una mica de coneixement com funciona el tema, saps que n'hi ha unes franges horàries importants que has de cobrir i estan... Bueno, la realitat és que no deixa de demostrar-se la falta i la manca absoluta de previsió per solucionar segons quines coses. I això és un problema seriós, perquè el tren ha de ser el futur, per el que has parlat tu, Aureli, és ecològic, entre cometes, és el més sostenible i el que dona el servei a la major quantitat de persones d'una franja molt variada d'edats i de poders adquisitius, i sobretot vinculat al tema laboral i estudiants. I sembla que en aquest país no ens interessa aquest tema, no? És terrible que funcionen les coses així, i és terrible la imatge que donem. I la manca de previsió de les nostres
elits polítiques a l'hora d'enfrontar i afrontar aquest tipus de problemes. I indirectament, sortint perjudicats, sempre els mateixos. Tot el que és fora de la capital, sempre sortim perjudicats. No sé per quin motiu, sempre estem igual. I a més estem sitiats, o sigui, la C15 és horrorosa transitar-la. El tren no funciona, l'autobús s'atura bueno, i les cues que n'hi ha i les queixes que es queixa, tothom s'està queixant per aquest tema. No? Haurem de replantejar-nos molt seriosament el tema de xarxes i de transports. Sí, sí. Està claríssim. Bueno, creo que es uno de los pocos temas donde podemos estar de acuerdo, ¿no? Que, a ver, alguno más, ¿no? Sí, bueno, sí, esperemos, fútbol, esperemos. ¿No? No, que evidentemente, yo creo que lo has dicho muy bien, estamos sitiados aquí, que Vilafranca parece que, no sé, por arte divino, de repente se tiene que quedar incomunicada, o por lo menos parece que se hace cada vez más complicado llegar y cada vez más complicado salir. ¿Y de quién es la culpa? Bueno, pues la planificación ayuda mucho cuando se hacen estas cosas y lamentablemente en España en general no se suele planificar bien, ¿no? España, los españoles, yo lo digo de mucha experiencia en según qué sectores, son los maestros de la improvisación y eso es lo que estamos viendo aquí, ¿no? Empiezan una obra y dicen, hostia, que hay mucha gente que se queda allí y se queja y tal, venga, va, ponemos un autobús más. En vez de haber pensado antes, oye, lo que dices tú, tengo 700 personas y además que esto se puede ver perfectamente a qué hora salen y a qué hora tienen que llegar y pongo X autobuses más para solventar el problema. Esto no quita que el autobús es mucho más lento, pero por lo menos es mucho más flexible, ¿no? Que, el tren sale donde sale y llega donde llega, no lo puedes desviar mucho. Y el autobús, pues tú puedes llegar a Barcelona a diferentes sitios. El problema de fondo que tenemos que pensar es realmente por qué hay tanta gente que va a trabajar a Barcelona, ¿no? O a estudiar, por qué no se pueden quedar aquí, ¿no? Esto es un problema ya de otro ámbito. Es un poco un sueño, pero creo que es una cosa en la que se puede ir trabajando y que sí que es responsabilidad municipal, ¿no? Como Renfe. És que aquesta és la nostra gran realitat, no? L'últim estudi que va fer el SOC parlava que 2 de cada 3 treballadors treballen fora de la vila. O sigui, això és important. O sigui, sí que n'hi ha un entorn important al voltant, però n'hi ha molta gent que es desplaça, sobretot a Barcelona, no? Llavors això explica moltes coses, entre altres quin tipus de vila estem construint, si no estem donant feina, o si s'està fent servir com una ciutat dormitori, o sigui, explica coses, no? I el tema de la planificació, sí, és cert, tenint un problema seriós de planificació, i moltes vegades és perquè no estem coordinant-se entre departaments i cada un a la seva. Jo recordo d'una obra molt significativa de Barcelona, de que una vegada ja estava asfaltat el terreny, algú va descobrir que les clavegueres d'aigua, o sigui, el que són en si la claveguera, quedava gairebé 20 centímetres per sobre del nivell de lo que era la calçada, no? O sigui, se va tenir que obrir, i era una obra significativa i important, a Barcelona. Pues, sí, és com funcionant. Per què? Pues jo crec que és un problema de descoordinació, crec que forma part de moltes de les polítiques que fem servir sempre, no? I per un altre costat està la realitat de la inversió en infraestructures, que és minsa. Sobretot a el que implica Principat, no? El Principat sempre ha estat en aquesta carència, per algun motiu l'estat espanyol ha invertit en el centre i nosaltres ens hem quedat allà arranconats com en moltes altres zones del reste de l'estat espanyol, no? Però sobretot a nosaltres hem tingut una mancança important d'inversió en infraestructures i en transports i sobretot el Renfe. Renfe està claríssim, té una mancança importantíssima, no? I unes apostes més pensades en Madrid que en el reste de l'estat espanyol, no? I això n'hi ha que denunciar-lo. I sempre s'ha denunciat i ha estat una reclamació molt important des del Penedès. I el Penedès té aquest repte, i el Penedès des de... ja no només com el Penedès o el Penedès, sinó com a tota la vegueria, tenint un problema molt seriós de comunicació. Només en la capital del Principat, sinó també entre les nostres viles. Que això implica moltes coses, no? L'altre dia parlaven a comerç, no? Si tinguessin una millor xarxa de comunicació de les viles internes de la vegueria,
donarien altre tipus de respostes i podrien fer un altre tipus de coses. I crec que sí que hi ha coses que són molta responsabilitat nostra i que podem fer moltes coses, òbviament. En tot cas, només una referència. No, no estic molt d'acord en que Vilafranca sigui una ciutat dormitori. Dic, no, dic que podíem ser-ho. Dic que podia ser. Sí. Podia ser, No, més que ara ho dic perquè ara mateix ho tenim. Tenim una ciutat viva, que a més, doncs, jo penso que té, és un model de ciutat doncs, que té de tot, no? Segurament, però clar, no ens podem imaginar que tingui el mateix que pot tenir Barcelona, no? Des d'un punt de vista ni d'estudis, no? La gent que d'estudiant doncs, que va a la universitat, tot i que aquí tinguem ara una petita punta, no? Del que és la universitat, però és evident que no podem tenir totes les enginyeries i tots els cursos de tot tipus i les carreres de tot tipus. Per tant, vulguis o no, cap a Barcelona o cap a Tarragona, sempre hem de tenir la mirada i hauríem de millorar aquestes connexions de transport públic. Amb això estem totalment d'acord. Sí que és veritat que a Vilafranca penso que hi ha suficient oferta, inclús de llocs de treball, perquè la gent, però ens passa que també ve gent de fora. A l'Ajuntament mateix, de tots els treballadors que hi ha, l'altre dia ho mirava com a estadística, només la meitat dels treballadors viuen a Vilafranca, l'altra meitat viu a fora. No? Això vol dir, doncs, moviments de persones, és normal, i segurament hi ha molta gent de Vilafranca que treballa fora, vull dir, no vol dir una cosa, és normal això, és habitual que passi. Doncs això vol dir gent que es mou doncs, dintre la comarca, però també de fora. Hi ha gent que ve de Barcelona, i això ho comentava el Josep Maria, no? Hi ha una persona que avui venia de Barcelona, ha trigat una hora i va molt. I a vegades penses, cony, com és que ve de Barcelona a treballar a Vilafranca? Bueno, perquè li deu agradar i el que ha de fer és venir a viure a Vilafranca, li has de dir, perquè s'estalviarà molts mals de cap d'amunt i avall i moltes hores, eh? Això també és veritat. No, vull dir, posem en valor això, però també és veritat que hi ha molta cosa a fer i molta cosa a millorar. Sí, d'entrada, eh? Per mi la millor vila del món és Vilafranca, això ho tinc claríssim. Sí, a mi m'agrada molt, és una ciutat que és molt còmoda, que té una mesura ideal per viure. Sí, això és veritat. O sigui, tots els estudis parlen que en una ciutat que la pot recórrer en 20, 30, màxim 3 quarts d'hora caminant de punta a punta, és l'ideal per viure. Potser necessitarien altres històries, no? Però sí que és veritat que el problema de la feina està, i la gent jove no troba feina aquí, i l'oferta és la que hi ha. Una ciutat ideal per viure, i si vius, va bé perquè pots arribar tot arreu a peu, però si ets dels municipis de l'entorn i has de venir a Vilafranca perquè és una ciutat capital i amb serveis, aleshores et trobes un problema, eh? Sobretot aquests mesos que hi ha moltes obres en carrers a Vilafranca, i també que hi ha el tema de les zones blaves, que per cert tornen la supressió de les zones blaves ha fet que hi haguessin cotxes permanentment aparcats en llocs on abans hi havia rotació, no? I permetia doncs això, aquesta arribada de gent dels pobles de la comarca. Les zones blaves tornen el dia 20 de març, s'ha anunciat, no? Sí, d'aquí res, perquè vam quedar 10 dies aproximadament, bueno, potser una mica més, i la veritat és que era una situació una mica estranya la que ha passat, perquè teníem zones blaves, doncs en aquell moment gestionades per una empresa, que l'empresa doncs tenia una concessió, ell s'encarregava de tot, i quan van finalitzar, bueno, la veritat és que ha sigut un part llarg, perquè ja havíem planificat prèviament tota una manera de fer, una manera d'una transició, però tot això va ser molt lent, vam haver de fer estudis, anàlisis, de veure exactament quines zones, després hi havia tot el tema de les obres, que això afectava a diversos espais, que també feien reconsiderar i replantejar circulacions i espais d'aparcament. Llavors van dir, bueno, mentrestant, les zones, com que no ho implantarem de seguida, provem el tema del rellotge. Ho provem, perquè igual potser és la solució, no? I hem vist que no ha sigut la solució, ha sigut un problema també el posar el rellotge. En alguns llocs funcionava, allà sobre la llosa que tenim, sobre la via, no? Que hi havia aquell espai, allà va ser un espai de prova, inicialment, això ja es va fer mentre hi havia la zona blava. Semblava que funcionava força bé perquè permetia que hi hagués una certa rotació, per això em veig que sí que és veritat que hi havia una certa rotació, però eren aparcaments de llarga durada, o sigui, aparcaments que normalment la gent necessita 2-3 hores per fer gestions o per venir a comprar, etc. Aquests aparcaments estan bé, però clar, són el que diem més aparcaments, com podríem dir, més dissuasoris, tot i que també es podrien plantejar que es fossin de pagament o no, com fan a Vilanova, per exemple, que tenen un pagament tou, o altres poblacions com a Reus, etc., que pagues una mica i tens doncs, el cotxe el pots tenir durant bastantes hores. Aquí hem vist que això podia funcionar en alguns espais, però clar, al centre de la vila no. Al centre de la vila necessites una rotació, perquè molta gent ve a fer tràmits curts, va a comprar aquella cosa concreta, i pel comerç realment ens ho han dit, ha sigut bastant desastrós el sistema del rellotge, i llavors han dit, bueno, doncs mirarem de conviure, no? Tornar una mica a la situació anterior, que semblava que era la situació més còmoda, la gent ja estava acostumada. Segur que hi haurà molta gent que ens criticarà, perquè ens dirà, ja està bé, que només voleu recaptar i tal. No ho fem per recaptar, ho fem
per intentar doncs, fer una certa rotació. Que si un euro l'hora és molt, i, bueno, no sé, potser sí, igual un euro vint, diguem-ho exacte, que després un euro vint a l'hora és molt, i he sentit comentaris. I, bueno, no sé, jo vaig a Barcelona i a la zona blava al centre val 6 euros. Vull dir que algú s'hauria de plantejar si realment no hauria de ser més car aquí o no. Tots els estudis diuen que aquí tenim l'aparcament soterrat de la Rambla, com veieu, aquí estem a la Rambla, tenim a sota un aparcament que costa 2,70 l'hora, si no recordo malament. Vull dir que aparcar fora és molt més barat. Tots els estudis, tota la gent que hi entén, diuen que hauria de ser al revés, que l'aparcament soterrat hauria de ser barat i el de fora hauria de ser car, perquè el que s'ha d'intentar és que els cotxes no donguin tombs. Això és un tema bàsic de la mobilitat, no? I per tant, busquin un aparcament doncs, soterrat o un aparcament gran, te'ls puguis deixar o dissuasori, no? I després desplaci a peu, no? Que seria el que seria. Però clar, si heu de donar tombs amb el cotxe buscant una zona blava o un lloc per aparcar barat, això hem d'entendre que és molt complicat. Pues yo, mira, no me he podido aprovechar nunca de esto que no se pagaba en la zona azul, porque siempre está todo lleno, ¿no? Siempre estaba play, claro. Entonces, yo me meto aquí en el parking y tampoco creo que te sale tanto más caro, porque al final pagas los minutos que estás. Sí, bueno, sí, ¿no? Porque en la zona azul, pues tú, oye, ¿cuánto voy a estar? Hora y media, venga. ¿No? Y luego bueno, ara hi ha unes aplicacions que permeten pagar més ajustat al temps que estàs. Sí, eso me pasó el otro día en Sitges, que... No, te dejamos un saldo de 30 céntimos y vine dos veces, dos semanas más tarde, y entonces, oh, tienes un saldo, digo, oh, mira, qué bien, ¿no? Sí, bueno, bien, aquest tipus de funcionament estan molt bé. En això però... diferim moltíssim, eh? Ja, ja, segur, diferim moltíssim, sí. Perquè, segur. Perquè jo crec que aquest tipus de gestió ha de ser sempre pública i no ha de caure en mans privades, perquè el projecte i tot el que són les polítiques de circulació i de mobilitat d'una vila han d'estar gestionades i controlades per l'Ajuntament, en certa manera. No? Quan això deixa en mans d'empreses que el que busquen és benefici i més, bueno, doncs jo tinc moltes però dubtes. Ara no és aquest el sistema que farem. Ja ho sé que no és aquest. Ja sé. Ho sé perfectament que no és aquest. És el que hi havia. Per això t'he dit que té moltes dubtes en aquest aspecte. Sí que és veritat que els centres de les ciutats han de ser peatonals, perquè és la forma que la gent es mogui i més. La política de mobilitat és una política molt concreta. I de bicicleta. Tot el que sigui sostenible. No, sí. Perquè això és per a mi el centre de Vilafranca. El que està clar és que si la gent no camina pel carrer i es mou pel carrer, no entren a comprar les botigues o no fan segons quines coses i no potencien segons quines coses. Això també n'hi ha que plantejar-se-lo des d'aquesta perspectiva. Però, bueno, veurem a veure com funciona. Sí, sí. Mira, yo esta semana estuve haciendo estuve probando el ChatGPT este, la inteligencia artificial, y oye, que ¿cuáles son las ciudades de tamaño mediano que ha aparecido a Vilafranca más sostenibles y más modernos en cuanto a movilidad? Y te saca unos textos así redactados y dice Malmö, Freiburg, Bilbao, no, perdón, Vitoria, Pamplona, o sea que tenemos ejemplos aquí en España. ¿No? Yo he estado en Vitoria y en Pamplona y hay que decir que han hecho unas obras muy importantes allí para la movilidad, no solo andando, sino también unos carriles bici que te permiten de un lado de la ciudad a la otra llegar, que caminando tardas a lo mejor 30 minutos, pero en la bici estás en 10, ¿no? Con lo cual das una alternativa real al coche, ¿no? Sí, que, sí. ¿No? Para aquello que tú dices, la pequeña compra, la pequeña gestión, la gente puede acostumbrarse a esto. No es inmediato, ¿no? Y aquí hemos hablado muchas veces de la dificultad que también hay de tener la bici en casa, de luego dónde la dejas, que te la roban, etc. Pero tener estas vías de transporte influye positivamente en la gente y con el tiempo bajas el tránsito de coches. Bueno, aquí llevan fer un projecte i tenim allà al costat de la nau i al costat de l'estació d'autobusos tenien aquests pàrquings de bicicletes, sí. Mm-hmm. S'ha intentat de fer. Sí, estem pensant de fer-ne alguns una mica més grans, com bueno, quan les obres de l'estació del tren doncs, estiguin, allà seria un bon lloc, lògicament, és un bon perquè espai. És un espai que la gent podia combinar bicicleta amb tren, no? Que seria la ideal. Una cosa de les zones blaves, que ho dic perquè
és molt, diguéssim, fàcil, no? Una mica populista, parlo de la gent en general, quan aquell diu, ah, fa que en zones blaves, això, no? He dit abans, és per guanyar diners, no sé què i tal. Jo, evidentment, aquí el que es busca és rotació, no? Rotació. Vull dir que no es quedin cotxes allà tot el dia, ni que es quedin diversos dies, en zones on te seria adient que fos, hi hagués una certa rotació. Ho dic perquè quan, en l'anterior etapa, quan a vegades canviàvem els llocs de les zones blaves perquè es feien obres i a vegades les passaves d'aquí cap allà, en alguns llocs on te posàvem zones blaves, el gent automàticament deia, ostres, i els veïns es queixaven molt. I després, a la llarga, ara són els veïns els que demanen que tornin les zones blaves, els que estan, els que viuen allà, perquè era la manera de trobar aparcament. O sigui, però no al moment de la zona blava, sinó al migdia, que és gratuït, i a la nit, no? Que és on te poden deixar... Perquè, clar, és quan marxa la gent de la zona blava i llavors trobes aparcament. És que el problema de la zona blava és quina resposta se la dona al veí, aquella persona que viu allà, no? Sí, exacte. Llavors, compaginar aquestes coses és complicat, eh? No és fàcil. El veí que té vehicle, normalment, a les hores de zona blava, és quan marxa, o que necessita el vehicle per treballar o així. I, en canvi, al migdia, quan va a dinar, és quan és gratuïta. Llavors, allà trobava aparcament. Això passava al carrer Tossa de Mar, al carrer Eugeni d'Ors o a diversos carrers que passaven. De totes maneres, Aureli, el model de vida ha canviat moltíssim i sí. Ja els horaris de dinar, de dormir, d'anar a treballar, això s'estan modificant i hem de pensar ample, com ens adaptar. És un horari ample. Estem fent tertúlia amb el Xus Magallón de la CUP, l'Aureli Ruiz de Junts per Vilafranca, el Tio del Merenc de Ciutadans, i avui és un d'aquells dies en què passarà alguna cosa que en principi no crec que ens equivoquem en el Parlament de Catalunya, que serà l'aprovació dels pressupostos, finalment, d'aquest any, del 2023, s'aprovaran. Però em penso que no, les vostres tres forces polítiques no hi donaran suport. S'aprovaran amb els vots dels altres grups que avui no estan aquí representats, justament, no? Ja els hi preguntaràs com ha anat. No sé, quan vinguin els del PSOE les preguntes. Sí, bàsicament és un pressupost que està fet a mida del Partit Socialista. Bueno, hi ha una cosa que sempre dic, jo crec que inclús nosaltres, el 80% del pressupost, i inclús el 90%, estaríem bastant d'acord en el que és, si mirem les partides, pròpiament, perquè el que necessites és que la màquina funcioni. El que passa que hi ha aquell 10%, i això passa també en la Vilafranca, i passa en tots, que és aquí on te diferim. I nosaltres creiem que a vegades trobem a faltar aspectes que tenen més a veure amb tirar endavant l'economia del país. No? I un dels aspectes que ens queixem moltes vegades és el tema dels ingressos, perquè es mira molt la despesa, en què es gastarà els diners? Jo dic, bueno, però mirem com es paga tot això. I aquí a vegades és el tema de sempre. Aquí acaben pagant els impostos, els de sempre, que són la classe mitjana, que són els que treballen, els que tenen una feina que més o menys els hi permet viure, i després, pues, clar, els estem escanyant. Sempre paguen els mateixos. I els que haurien de pagar perquè tenen més, pues, ja s'ho munten per pagar poc. I al final, jo crec que els pressupostos s'han de revertir bàsicament en polítiques socials i polítiques per afavorir la vida d'aquelles persones que tenen més problemes. I això no està. Però això són les competències de la Generalitat, són aquestes. Vull dir, la Generalitat fa educació, salut i serveis socials, pràcticament. I habitatge. Després té alguna cosa més. I habitatge. Sí, però poquet. No, pero una vez puedo estar de acuerdo con lo que dice Aureli, ¿no? Podría haber sido casi el discurso de... Bueno, por eso votamos en contra. Porque yo creo, y en todas las familias es así, de que primero tienes que mirar a ver de dónde viene el dinero, ¿no? Y una vez que lo tengamos, empezamos a repartir, ¿no? Según prioridades, todo lo que lo más esencial, lo más necesario, y luego ya vienen las cosas más, bueno, de menos necesidad hasta los caprichos, ¿no? Y esto, entonces, lo primero que tenemos que hacer aquí es asegurar que hay una economía saneada, que la clase media tenga su trabajo y que convertir a aquellos, ¿no? Que siempre menciona el chiste de los menos favoritos y tal, que no lo sean. Los tenemos que eliminar, los tenemos que dar un trabajo. La clase mitja ja no existeix. Ja fa temps que no existeix la classe mitja. Això és un invent que s'ha desmuntat. Però tampoc existe la classe treballadora. Sí que existeix. És que el problema és aquest, és que la classe mitja és un constructe, una idea, una entelèquia, que no està enlloc. La gran majoria de la gent, si no treballa, no arriba a final de mes. Ja està. Tinc un cotxe per mi i un cotxe per la dona, o tinc la torreta fora i la casa aquí, això ja s'ha acabat.
Bé, això hem de ser conscients que això ja s'ha acabat. Quizás tenemos una versión diferente. Jo sento, però la classe mitja... És la classe mèdia. La classe mèdia és una família, ¿no? Vamos a hacer un prototipo, ¿no? Pareja, hijos... trabajan los dos normalmente y entre el sueldo de los dos se pueden vivir con una cierta comodidad. Pero eso ya no existe, o sea, ahora es... que existe. Ay, sí, sí, tú has de juntar-te en una persona per entrar aquestes dos persones tinguin prou diners per pagar a l'habitatge, per arribar a final de mes, per comprar menjar, per comprar roba, per no sé què. Claro, i quan que... arriben a final de mes, tornen a repetir el procés perquè s'han quedat sense res. La classe mitja abans tenia un altre tipus d'aspiració, o el concepte era un altre tipus. O sigui, tu, si no t'ajuntes amb una persona o no estàs amb una persona que tots dos aporten econòmicament, això ja no funciona. Sí, i anem cap aquí. No, abans la gent es guanyava molt millor la vida. Per això és el que sempre deia. Bueno, jo crec que el tio també anava... Per això és la meva negació de la classe mitja. No, però que hem d'intentar és que la gent tingui un salari digne. Perquè, clar, ara el problema que tenim és que vam començar a separar molt el que tenia molt i el que tenia poc, i es va començar a separar molt. I la bretxa social s'ha obert molt. El que hem de fer és ajuntar-la. I el famós ascensor social ha desaparegut. Però ajuntar-la vol dir pujar els de baix, no limitar els de dalt. Ho dic perquè a vegades aquí hi ha una discussió que sempre, bueno, jo ho he sentit aquí, de dir, és que hi ha gent que cobra massa. Dic, no, hi ha gent que cobra poc, que aquest és el problema. Els que cobren massa, per algun motiu deuen cobrar massa, però el que hem d'intentar és que el que cobren poc, poc cobrin més, perquè així també aportaran diners al sistema. N'hi ha molta gent que cobra molt poc. Aquest és el problema. Molt, molt poc. Que sí. I n'hi ha gent que cobren immoralitats. Bueno, per això aquestes coses s'han de resoldre, llavors, no sé si ho resoldrem nosaltres. Llavors el que n'hi ha que fer és que la gran base visqui el millor possible, i aquí influeix la política. Sí. Però la igualació a la baja no pot ser la solució. No, sé no que, igualar. No. Es que, como hay unos que son muy ricos y son asquerosos y tal, bueno, pues bajamos a todos para que seamos pobres todos. No, tiene que haber el objetivo incluso de la clase baja, decir, hostia, en un momento dado yo también puedo llegar a ganar o esto. Que no té que ver, no. Gent que no tingui diners per menjar, el que no pot ser que sí, és que n'hi hagi gent... Que sí que existen, però no és la majoria. No, el problema és que serà la majoria. La majoria és com portant, dijo Si no fem canvis, serà la majoria, perquè cada dia és més difícil viure. I això tenim que tenir consciència que és una visió molt pessimista de la vida, però jo dic que no és que sigui una visió pessimista, és una visió de la que hem construït entre tots. El sistema que hem construït entre tots, perquè tots tenim responsabilitat, és així. És així. Sí. I l'hiperconsumisme i el neoliberalisme absolut en segons quines polítiques ens porta cap allà. Perquè no hi hauria més, i perquè el planeta no dona més, perquè no hi ha més recursos, perquè vivim en un món limitat, òbviament limitat, i si no posem mesures, això serà un desastre. I el problema no ho patiran els que viuen aquí a dalt, sinó la gran majoria que estem aquí baix. El que viu de la seva pensió, el d'autònom que si no obre la finestra o no entén clients ho passa fatal, no pitjor, el treballador que està en una empresa, aquest senyor que cobra un sou digne però justet, i això va pitjor, perquè no fem polítiques reals. Doncs revertim-ho, el que et dic. Sobretot aquest salari mínim. Nosaltres ho hem proposat moltes vegades, el salari mínim hauria d'estar a 1.500. I una renda bàsica universal. Perquè depèn, això ja no ho tinc tan clar. Depèn. Home, si la renda bàsica universal s'assimila al salari mínim, llavors tenim un problema. El que hem de fer és que el salari mínim sigui digne. I aquí és on podem entrar a pactar i a parlar. Escolta, pugem el salari mínim. Cobrint lo bàsic, pugem el salari mínim, que jo crec que hauria d'estar en 1.500 euros, que és el que diuen tots els estudis. Són medidas que suenan muy bien, però subir el salari mínim no és automàtic que entonces vivas mejor, perquè moltes coses entonces se encarecen, con lo cual, con el sueldo del salari aumentat... Això ja ho parlaríem, perquè els estudis diuen que no funciona així. Encantats d'estar amb vosaltres fent tertulia sobre aquestes qüestions, però se'ns ha acabat el temps per avui, per tant, us dono, com he dit abans, les gràcies per la vostra participació. Us emplaço d'aquí, segurament, alguns de vosaltres un parell de setmanes o setmana vinent. Gràcies per acompanyar-nos. Nosaltres que ho deixem aquí. Dilluns parlem de futbol amb Joan Beumala en aquest mateix espai de la Rambla de Tertulià. Que passeu un bon cap de setmana. Adéu-siau.